És inevitable. El mateix secretari tècnic de l'Elx, Sergio Mantecón, reconeix la greu crisi que està travessant l'equip. Ell dirigirà demà els franjaverds contra el Girona, però el club està buscant a la carrera el recanvi per a la banqueta. Carles Figuerola, matí de bojos, el que esteu vivint a Elx. Bona vesprada. Dia de vertigen al Martínez Valero. El club comunicava este matí que el Mirón no continua. Segons la versió de l'entitat, ha sigut el tècnic el que ha decidit deixar la banqueta, però és ben cert que només havia aconseguit 2 punts de 15 possibles. I en esta segona etapa, el Mirón no arriba a un mes com a entrenador de l'Elx. Ara torna Sergio Mantecón com a apagafocs de l'equip. I així ha transcorregut este matí frenètic al Martínez Valero. Poc abans de les 10 del matí, el club comunicava l'eixida oficial del Mirón. L'Elx assegura que ha sigut l'argentí qui ha decidit fer un pas al costat i deixar l'equip. A primera hora, el president Buitrago arribava al club. Es respirava una calma tensa. Poc després, els presagis es complien. L'última derrota contra el Valladolid certifica el pitjor inici històric de la competició. 13 jornades sense guanyar i només 4 punts de 39 han sigut el detonant. A pesar d'això, no fa ni 48 hores, el Mirón volia quedar-se. Cualquier entrenador que venga tiene que sacar esta situación y yo lo conozco mejor que nadie. El tècnic argentí enceta la segona etapa amb l'afició en contra. Pensábamos que habían hackeado la cuenta del Elche, que no podía ser verdad lo que estábamos viendo. Pensaba que estábamos al 28 de diciembre, en los Santos Inocentes. Choca porque ya en su momento no fue bien. Però Soy otro, me siento más fuerte que la primera vez que llegué aquí. Bragarnik apostà de nou per ell en una decisió que sabia que era polèmica. La mayoría de la gente o el periodismo no la comparta. Jorge era el indicado. El tiempo dirá si mi decisión fue buena o mala. Avui mateix Bragarnik li ha reiterat el suport a través del seu Instagram. 5 partits després, amb 2 empats i 3 derrotes, l'equip franja verd es converteix en l'únic equip de primera que porta 2 entrenadors destituïts esta temporada. Demà rebran el Girona a les ordres de Sergio Mantecón, secretari tècnic, abans de la parada pel Mundial. No es una señal buena que lo estoy aquí hablando. La situación de tener 4 entrenadores en la jornada 13 no es la idónea. A nivel de puntaje es clave que empecemos a sumar, es clave, pero a nivel, yo casi doy más prioridad al nivel anímico. Mentre busquen un nou inquilí per a la banqueta. Calma tensa al Martínez Valero, on este matí a porta tancada l'equip s'entrenava apenas uns minuts després de fer-se pública la destitució del Mirón. Aparent normalitat a les cares de Pedro, Lirola o Collado, als quals han captat les nostres càmeres. Entre l'afició, la preocupació i la indignació és més que evident. Un entrenador que havia estat en èpoques anteriors i no va cojar, no tornar-lo a posar, vull dir, no era solució. Jo trobo que hagués tingut de cantar-se per un home de la casa com Nino o per Paco Gémez o un entrenador espanyol. Hay un par de jugadores aquí que no están dando la talla y hay que ver cómo solucionar esto. Bragarnik tiene que actuar ya y dejarse tanto mensaje ya por las redes. Necessitem un canvi d'entrenador i crec que és merescuda la destitució, ja que necessitem guanyar el partit contra el Girona demà i és vital un canvi d'entrenador i un canvi de mentalitat. Me gustaría que viniera Bordalás, ¿no? Porque se ve que es una persona seria y va a poner disciplina y va a sacar al equipo del bache que estamos. Este equipo tiene alma, o sea que yo creo que puede salvarse. Ara toca pensar ja en el futur i això passa per triar el nou entrenador. Entre les opcions, Paco López i Bordalás. Com han escoltat, l'extècnic del València és el favorit de l'afició i a més coneix bé l'equip il·licità. I altres opcions com Paco López, amb qui ja han contactat en l'Elx, segons s'ha pogut confirmar a punt. En tot cas, la prioritat és que l'alacantí, José Bordalás, accepte. A nivel de Pepe, bueno, es una opción difícil, lógicamente, porque sale de un club importante y no sé si su perspectiva deportiva ahora mismo puede estar centrada aquí. Es un perfil importante para un Elche, porque bueno, yo creo que es un entrenador que, como todos sabéis, ha tenido rendimiento en prácticamente la totalidad del club donde ha estado. Todavía no he tenido comunicación con él, si puede ser una opción. Primero tengo que hablar con Cristian a ver un poco también los perfiles hacia los que queremos ir. Con uno más y empatando en la primera parte, pues esperábamos